les coses estan canviant, però a més no només és a nivell sanitari i a nivell de professionals sanitaris. Tots aquests temes és superimportant tractar-los de persona a persona, d'igual a igual, en associacions de pacients. Ara, per exemple, s'inaugura aquí a Mercadal, ara d'aquí 2 setmanes, el pacient actiu en càncer de mama. N'hi ha moltes, hi ha una pàgina web també de recent creació, que ara les explicaré també amb elles, en les quals se poden descargar moltes guies sobre sexualitat en càncer de mama.